Saps què és la cooperació sindical? És la cooperació que incideix en les causes profundes de les desigualtats i les injustícies socials mitjançant l'apoderament de les organitzacions sindicals i la promoció de la solidaritat entre la classe treballadora mundial. La cooperació sindical és una cooperació transversal gràcies al diàleg social i als espais d'acció compartida amb la societat civil i el moviment feminista. És una cooperació transformadora, perquè incideix en les causes reals i profundes de les desigualtats i, a més, reverteix, corregeix i transforma aquestes causes per la construcció de societats basades en la justícia social. És una cooperació horitzontal, perquè l'establim entre organitzacions sindicals germanes, amb qui compartim una visió sociopolítica de classe, internacionalista i feminista. És una cooperació global, perquè a través de les confederacions i federacions internacionals i regionals es promou el sindicalisme global. No podem construir societats basades en la justícia social i en mecanismes reals de redistribució de la riquesa sense sindicats lliures i independents que defensin els drets de la classe treballadora.